Hola, sóc el Toni Vinyals i vinc a presentar-vos les jornades Ring, els musicals que truquen a la porta, una coproducció del Terrat amb el Festival Grec de Barcelona i la col·laboració del Mercat de Música Viva de Vic. Aquestes jornades són un punt de trobada per posar el focus en els creadors de teatre musical en català, dramaturgs, compositors, companyies, intèrprets. Hem obert una convocatòria de projectes des de ja fins al 9 d'abril, és la primera convocatòria, a la pàgina web ring.elterrat.com. El dia 9 d'abril tancarem la primera convocatòria i amb tots els projectes presentats, una comissió de selecció en triarà 16, que passaran a la segona convocatòria. En aquesta segona convocatòria, els 16 seleccionats hauran de presentar nou material del projecte i el comitè en triarà 8 que formaran part de les vetllades que se celebraran aquí, a Casa Terrat, dins la programació del Festival Grec el mes de juliol. El torneig de musicals se celebrarà en 2 nits dins d'aquestes jornades Ring, els musicals que truquen a la porta. La primera nit, els 8 projectes seleccionats presentaran les seves propostes i el jurat d'experts i també el públic triaran les 4 propostes finalistes que passaran a la final de l'endemà, on s'entregaran el reconeixement a millor proposta d'espectacle, millor composició, millor lletra de cançó i el premi especial del públic. Tot això envoltat també d'altres activitats per celebrar la creativitat dels creadors de teatre musical en català de casa nostra. Us esperem. Entreu a la web ring.elterrat.com i ens veiem aquest estiu.